La temporada de bolets d'aquest any no serà bona en general. Les altes temperatures i la calor sostinguda durant tot l'estiu, així com la sequera, no han ajudat gens a que els bolets puguin abundar. Sequera per una banda, per als bolets, i falta de reserves per als arbres. Això vol dir que, tot i les pluges d'aquestes tres darreres setmanes, no serà una gran temporada. No ho pot ser, perquè no hi ha reserves en els dos individus, ni l'arbre ni els fongs, per poder fer molts bolets. Aquesta és una visió general, però si les pluges de les últimes setmanes es mantenen, a partir del 10 de setembre hi pot haver bones notícies pel que fa a alguns tipus de bolets. És molt probable que cap al 10 de setembre comenci una molt bona temporada de rovellons. El cep de moment ha sortit, surt bé, però surt molt irregular. Amb les condicions a dia d'avui es preveu una mala temporada de rossinyol i una de bastant bona pels fredolics. El fet és que el canvi climàtic està afectant de forma ostensible els bolets i les seves temporades, que cada cop comencen més tard i cada cop són més curtes. De la mateixa manera, algunes espècies cada vegada seran més difícils de trobar. Guanyen o es mantenen sense problemes aquelles espècies que són molt adaptades a qualsevol risc i, en canvi, aquelles que són molt específiques desapareixen, no? Per això, els tipus de bolets més adaptats a les condicions adverses, com els rovellons de pi negre, seguiran abundants, mentre que d'altres, com el rossinyol, seran cada cop més escasses.